El 1992, CETEM Catalunya es va posar en contacte amb l'Escola Pia d'Argentina i va muntar el 93 dos camps de treball, a Otumpa i a Roversi, on vam anar 6 catalanes i 6 catalans. I a través d'un escolapi de la Teologia de l'Alliberament vam conèixer una tarda del mes d'agost, hivern, en aquella part del món, a Mocase. I des del primer moment ens va semblar que era algo amb molta potencialitat, no? Un moviment camperol indígena de molta potencialitat. A partir d'aquell moment, el 1994, ja els següents camps de treball de CETEM s'han fet sempre amb el Mocase. La nostra vida s'ha anat construint al voltant de la cooperació, la solidaritat, el reclam amb ells. I per tant hem après a créixer. Des del primer moment, òbviament, a la força d'un projecte col·lectiu, la força de l'organització, la força del reclam dels propis drets, a una lectura més global del món, no? On s'entén el sud polític, el que també se'n diu Tercer Món, però el Tercer Món està tot arreu. El perquè de les diferències nord-sud, per exemple, les causes històriques, les causes culturals, no? L'acció dels països del nord en el sud, en el cas d'Amèrica Llatina, des de fa 500 anys, però avui també, avui actualment també, no? Tenacitat, l'anhel de justícia, el treball comunitari, l'autoestima sobre la pròpia cultura, el propi projecte humà, per exemple, no? El tenir una cosmovisió diferent que com a mínim és tan vàlida i en alguns aspectes millor que la cosmovisió que acostumem a tenir a Europa. La força de l'organització col·lectiva. L'altre dia li explicava a la meva filla de 20 anys que com les dones del Mocase es posaven davant de les excavadores. Les excavadores que volien destruir les comunitats camperoles, no? El bosc nadiu. Preparar tot el territori per plantar una única planta en un territori del més multidivers de tot el planeta, no? Perquè és una zona supermassònica, és el Chaco Americano. I com les dones especialment, aturaven aquesta agressió, no? Pues, felicitats, Mocase. Felicidades, Mocase. 30 años construyendo un proyecto que es para siempre. Para el resto del tiempo del universo, ¿no? Un proyecto donde es de destacar vuestra tozudez, vuestra originalidad, ¿no? Vuestra tenacidad. A pesar de todo el dolor, ¿no? Que se ha sufrido. Dolor desde los ancestros históricos hasta la actualidad, ¿no? Desde lo más grave, que es la pérdida de compañeros y compañeras, a la pérdida de los bosques, etc. Pero que a la vez ha sido un movimiento de muchísima alegría. De muchísima alegría. Con muchos éxitos, un proyecto humano implantado en el territorio, en la región, en todo el continente aparte, ¿no? A través del Movimiento Nacional Campesino Indígena y de la CLOC. Y de la Vía Campesina, claro. Un proyecto que ha puesto en primera línea protagónica
al pueblo indígena latinoamericano en el mundo, en la globalización, ¿no? Dando un testimonio del cual todos aprendemos.